44 obres, la meitat d'autors de la Catalunya Central, formen l'exposició Art al Claustre, una mostra que es pot veure fins aquest cap de setmana al Claustre de les Caputxines, al carrer Talamanca de Manresa. Una exposició que és el resultat d'un treball a l'aula dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut de Cal Gravat. Els dos primers trimestres vam estar estudiant els diferents estils artístics de la història i cap a finals del segon trimestre l'Ovidi ens va proposar de fer aquesta exposició, un projecte més dinàmic en el qual participem més, també amb hores fora de classe i amb més feina, però que també té una recompensa, que és fer una exposició que al final molta gent ve a veure i disfruta. Per parelles, els alumnes han treballat les obres que conformen l'exposició. Des de la biografia de l'autor, en alguns casos parlant fins i tot amb les famílies dels autors, i estudiant-ne també la tècnica utilitzada. Una informació que a més s'ha recollit en uns codis QR que els visitants a la mostra poden consultar. Un treball acadèmic diferent, molt enriquidor per als alumnes. És com que nosaltres ja sabíem els coneixements, ens va ensenyar l'Ovidi, i després els vam aplicar. O sigui, sempre veiem les obres per ordinador, i aquí les vam poder veure en persona i les vam poder estudiar en persona i totes les tècniques, o sigui, l'oli sobre tela, els retrats, les marines, les tècniques i els gèneres, els vam poder aplicar al nostre coneixement en els nostres comentaris de l'obra i en les nostres biografies, i els vam entendre les obres. Durant aquest trimestre, els alumnes també han treballat com és el procés de muntar una exposició. Des de comunicar-ho als mitjans de comunicació fins a fer-se càrrec de l'exposició els caps de setmana per poder atendre els centenars de persones que ja l'han visitat. És un repte, cada any és un repte, perquè aquests projectes pots tenir-ne una idea a principi de curs, però bueno, són projectes que es van definint al llarg del curs. No? El que t'aporten és una perspectiva molt més àmplia de lo que és purament l'activitat acadèmica en un institut, però clar, depèn molt també de l'alumnat que tens. Llavors són projectes que a mesura que comença el curs vas coneixent el grup, i si veus que és un grup doncs, prou engrescat, prou motivat, i que bueno, veus que és capaç, doncs, llavors proposes el projecte. A banda de l'exposició Art al Claustre, els assistents a les Caputxines el cap de setmana passat van poder participar en una visita guiada de la mà d'un alumne de segon de batxillerat de l'Institut de Cal Gravat, l'Alexandra, que després de dedicar el seu treball de recerca a aquest espai de Manresa, el cap de setmana passat va exercir de guia en aquest indret. En un primer moment estava bastant nerviosa, perquè no sabia si realment a la gent els hi pogués interessar la història centenària d'aquest monestir i de la seva comunitat. Però un cop finalitzada la visita i en veure la satisfacció en les cares de les persones, doncs em va sorprendre que realment els hi hagués agradat. La mostra Art al Claustre encara es pot visitar durant aquest cap de setmana.